sona la guerra? Hi ha musicalitat en la mort i la destrucció? Sí. I va ser creada per l'anglès Benjamin Britten per a la reconsegració de la catedral de Coventry, el 1962, després de ser devastada a la Segona Guerra Mundial. Com un acte d'esmena i cura d'allò que va succeir 20 anys abans, el compositor va crear War Requiem com una oda al record d'allò esdevingut. Britten es va declarar objector de consciència i no va participar a la contesa. Exiliat als Estats Units i fidel defensor de la pau. Des d'allà va assistir a la barbària amb una visió holística que després va materialitzar en la seva obra. A War Requiem s'hi conjuguen tres nivells musicals. Primer, una missa en llatí a càrrec d'una solista, un cor i una orquestra, on intervenen alguns cants gregorians interpretats per un cor de nens i un òrgan. Per últim, un tenor i un baríton interpreten els poemes escrits a la trinxera per Wilfred Owen, que va ser abatut 7 dies abans de l'armistici. Gràcies a la magnífica obra de Britten, el record de la guerra arriba al Gran Teatre del Liceu amb la direcció escènica del director Daniel Kramer i amb la col·laboració audiovisual de Wolfgang Tillmans, per fer encara més vertiginosa la incursió musical a la contesa mundial que va canviar la història de la humanitat. No perdis l'oportunitat de conèixer-la.